a fer homenatge a tots els caiguts a la batalla de la Guerra de Successió a Dénia. Anem a fer la cercavila i anem fins al castell i fem una recreació de l'exèrcit de Joan Batista Basset. Anem d'acompanyar-nos. A donar visualització a les dones que van participar en la Guerra de Successió, que van ser moltes, i la història les esborrades. Per tant, nosaltres ens hem animat per a donar visualització a aquestes dones molt importants. Un aplec de la Marina Alta i commemorem que fa 310 anys els bombons no van ocupar, però que seguim vius i seguim fent coses i que ocupats però mai vençuts. Ara estem aquí en els Miquelets, que anirem amb ells al castell i es farà l'homenatge als maulets i després parlaran diversos col·lectius de la comarca reivindicant. Este any hem volgut donar veu als moviments de base de la comarca i és un poble de família. I recordar també que avui Jordi s'han ficat en vaga de fam. Estan havent canvis i n'hi ha que ser optimista, però encara n'hi ha molta ultradreta. De fet, és possible que avui tinguem alguna visita o no se n'han tingut allà i ells segueixen tenint impunitat. També el tema de Catalunya, en certa manera, és que així pensem així, mos senyala molt i mos posen el punt de mira, però així estem. L'important és seguir continuant. Sí, jo què sé, avui també donarem visibilitat a això, vindrà l'Escola Valenciana, que a aquest nivell és un eix vertebrador, vindrà el Parlament que faràs tu en nom de Solcat i sí, també és important, jo penso que sigui algo transversal i que es confluïsquen diferents moviments socials que no tinguin per què ser explícitament d'això, però que després puguem entendre-nos i que d'alguna manera aquesta reivindicació es faci. Aquest tipus d'iniciatives s'hauran de fer. Jo crec que sí, i aquí té que vindre tot des de la gent que s'ha de moure. Al final els partits en Catalunya s'ha demostrat molt darrere la gent, que si la gent ha de passos. La Marina, nosaltres som l'associació cultural Miquelets del Regne de València, ens dediquem a la recreació històrica i venim així un any més a commemorar això, la derrota dels valencians a la Guerra de Successió. Ja sabeu que l'any 7 no s'acaba el Regne de València, s'acaba de manera oficial, però encara Alcoi, Sant Mateu, Dénia, molts pobles continuen encara a la guerra. I després, fins i tot després d'haver-se perdut ja els pobles i les viles del Regne de València, la lluita continua i apareixen els Miquelets. Nosaltres es diguem Miquelets, però no som Miquelets, nosaltres som fusellers de línia. Fusellers de línia són els soldats professionals. Són gent, com per exemple, amb noms i cognoms, hi ha articles escrits del Ximo López Camps i l'Hernández i molta més gent. Fem això de manera científica i tenim aquesta gent identificada, sabien com vestien, sabien què pensaven, sabien els béns que es van robar, quines penes es van passar, on van ser tancats i van continuar la guerra. La guerra no s'acaba el 1707, la guerra s'acaba ja tampoc al 14, sinó el 15 en Mallorca i la pau es signa l'any 1725. Pau de Viena. Bé, nosaltres som el regiment de la Mare de Déu dels Desemparats, que som soldats que agafen el que poden, com poden i de la manera que poden, i se'n van a Barcelona. Se'n van a Barcelona, molts d'ells han oferit i han posat diners seus per ajudar a Carles III. Carles III, en 1713, després del Tractat d'Utrecht, fins i tot se'n va, abans ja se n'havia anat a Viena, i en 1713 es queden els catalans a soles, però no estaven a soles. N'hi havia un muntó de valencians amb noms i cognoms, com hem dit, per exemple, l'Eusebi Vidal, que era de Benigànim, Josep Vicent Torres i Eiximeno, coronel del regiment, propietari del regiment, el que paga el regiment, de Benissa. Benissa ja ho teniu allà al costat. Si heu anat a Benissa, conegueu la casa des Torres, que és un casino, no sé quina història és, una casa xulíssima que hi ha ahí. I tota aquesta gent sabem els seus moviments, sabien el que feien, sabien com anaven armats i ho van donar tot, absolutament tot, fins i tot la vida seva i la que venien després, homes i dones, ara parlarem d'Esperanza
Ramos era la mare de Joan Baptista Basset, que està soterrada a escassos metres d'aquí, i aquesta gent ho va donar tot. Tinguem història militars valencians. Pot ser Almansa, molta gent es critica de que a Almansa no hi havia tropes valencianes, no hi havia tropes reglades valencianes. Hi havia escaramusses al costat d'Almansa, el jurat en cap de Xàtiva, Josep Aparici, mort, i això està documentat, en les immediacions, prop, entre el trajecte, prop de la font entre la font de la Figuera i Almansa. Aquesta gent fa un esforç molt gran, se'n va a Barcelona i llavors apareixen els miquelets. No us ha dit el que eren els miquelets. Els miquelets són les tropes irregulars, no són bandolers, són irregulars. El que passa és que robaven a les tropes borbòniques d'ocupació. I aquestes persones són miquelets, nosaltres som fusillers de línia. Es diuen miquelets perquè nosaltres pensem que continuem aquesta tradició. Bé, ho fem de la millor manera que puguem, de la més científica possible i tot documentat. Casaca blava, gira taronja. Estem descobrint ara noves aportacions, però bàsicament això era la intenció. Això és com deurien teòricament anar, que alguns d'ells, molts eren, serien al voltant d'uns 500 homes. I, bueno, n'hi havia dones. Dones oficialment no hi havia. Era un rar avis. Hi havia dones, no només en la Guerra de Successió, sinó en les guerres de Marlborough, que és una guerra europea. N'hi han documentades dones. N'hi han documentades dones des que moren i li agafen el fus, es posen la casaca de l'home i tiren avant. Per exemple, Anna Bonet, que està documentada en l'arxiu d'Olesa de Montserrat. També hi ha dones estrangeres, sobretot alemanyes. A Alemanya n'hi ha diverses, en el regiment de Sant Narcís, que també estava a Barcelona. I bé, què passa amb els valencians? Els valencians, on van donar tot el que van poder, que és quan es van deixar, va ser en Barcelona. Perquè en Almansa nosaltres tenim, és l'època de canvi d'experts, i València tenia el terç del Regne de València. Quan Felip V, o el duc d'Anjou, que li diguem nosaltres, o el senyor d'Anjou, este home arriba així i el reconeixen com a rei, en un testament que és falsificat, això està més que demostrat. Aquesta persona, com resulta que comença la guerra, envia el terç del Regne de València, l'envia a Cadis. Clar, es quedem sense exèrcit. Era un exèrcit, però era un regiment de 500 persones, però 500 persones dins d'unes muralles fortes ja fan feina. Bé, es quedem al descobert, així se forma un regiment i aquest regiment se'n va a Requena, però ens ataquen per Almansa. Ahir pensaven que els anglesos anaven a guanyar, però no guanyen. Llavors es quedem al descobert, comença la desmantelació del Regne de València i els valencians es organitzen de la manera que poden. Agost de 1714. El regiment està format. El coronel, un any abans, va parlar amb el rei Carles i declarar el recolzament de tots els valencians a la causa del rei Carles i declara que al loro, segons s'anomena Castellví, que és l'historiador de l'època, la nació valenciana presta tot el seu suport a la defensa de Barcelona, que s'estan esperant a que els anglesos es tornen al suport per a poder començar el contraatac, perquè els borbònics estan en les últimes. Agost de 1714, els valencians fan la defensa a ultrança més important que han fet, la batalla més gloriosa, que és la batalla del baluard de Santa Clara, que és per on entren els borbònics, i les cròniques diuen que entren els francesos, el baluard de Santa Clara, que ja estava derruït, un poquet abans, un mes abans de caure definitivament, i quan ja estan els francesos, que ho havien, perquè eren els que entren primer, ja els borbònics ja estaven a punt de conquerir Barcelona, diversos regiments alemans que s'havien quedat voluntàriament, i entre ells un de valencians, que també estava format per molts estrangers que s'havien quedat, no volien continuar així el que havien començat. Els ataquen per un lateral, per la trinxera d'atac, i diu que sigilosament els homes de Josep Ortiz, que era un altre coronel valencià, i Josep Vicent Torres Ximeno, calant baioneta a les 12 de migdia a cel descobert, a la llum del dia, es pillen per sorpresa i a 100 metres d'ells comencen a calar la baioneta i no van deixar ni un francès.
ni un francès. Són els valencians que havien 7 anys abans havien perdut tota esperança i fins a l'últim moment ho donen tot. Joan Baptista Basset és el personatge que jo represente. Vicent Gavilà és el jurat en cap de Dénia. Això d'alcalde és una paraula castellana i és el jurat en cap. I ara després farem un parlament. I avui m'agradaria destacar que tenim oficialment noves companyes i que van vestides com a l'època i són patri i majo, i com veieu, que això no ho ensenyen a l'escola, però ja que estem així nosaltres ho expliquem. I bé, porten els enagos o les faldilles que porten, porten la peça fundamental, després això que porten així dalt és la cotilla. Tots vos anem bé de temps? Sí. Acabem seguida? Bé, la cotilla, us he deixat ahir. Bé, la cotilla tot el món ha escoltat això ser una cotilla, no? I anem a desvelar el gran misteri de per què les dones quan van al servei van moltes de 2 en 2, 3 en 3 o el que siga. I és perquè la peça que porten, aquesta espècie de corset, ara el porten poc ajustat, però si fos en aquella època el portarien més, però el porten molt decentment i el porten de categoria. Aquesta cotilla costava molt de llevar-se i anaven a ajustar-se, per això anaven vàries allà, i la cotilla, això ho diu el diccionari de l'acadèmia, que ve d'ahir, la cotilla ve d'això perquè anen a parlar, a arreglar-se i a aprofitar, igual que els homes quan anen a fer altres coses. I això, porten la cotilla, que és finalment la que toca, sempre anen cobertes, la camisa i aquestes faldilles o enagos. I nosaltres estem molt orgullosos de que vinguin a nosaltres i formen part de nosaltres, perquè sí, la guerra era cosa de tots i de totes. I bé, ara anem a pujar al castell i moltes gràcies per escoltar-nos i en el major rigor que puguem anem a intentar fer una representació i estem molt contents de venir així. Moltes gràcies. Atenció! Ocell al muscle! Atenció! Marxem! Homenatge, com vam fer ja l'any passat, aquí està soterrada la marquesa de l'Albufera. La marquesa de l'Albufera és la mare de Joan Baptista Basset i Ramos i està soterrada així i nosaltres volíem fer-li un minut de silenci, un reconeixement. Les xiques li faran... I bé, no parlem mai de les dones, ara estem parlant de les dones. La sustentadora moral de Joan Baptista Basset i Ramos, que no només era austriacista, sinó que és el líder dels maulets. Els maulets ja sabeu que ve de la paraula àrab que significa esclau. Esclava, i era això perquè així el País Valencià, el Regne de València en aquell moment, allò, a fer un valencià, que hem dit abans, és igual. Sí, hi havia, la guerra era doble, la guerra social, antifeudal. Sabeu que el País Valencià a principis del segle XVII, 1609, s'expulsen els moriscos i tota la monarquia hispànica, que podem dir, el lloc més afectat és el Regne de València. Llavors hi ha un procés per omplir aquest buit de gent que treballa al camp, el que fan és endurir les condicions laborals dels llauradors que hi havia, i així hi ha una doble guerra. 1693, per la Segona Germania, al costat del Muro del Coll, a la Sèrie de Núñez,
i molts d'ells seran els futurs maulets. No? Taís García Dávila, que és un dels líders dels valencians durant la Guerra de Successió, un que està allà en Anyora, quan es cau damunt mig cos d'exèrcit de la Guerra de Successió, de la batalla d'Almansa, volia dir. I bé, la paraula maulet ve d'això. I Joan Bautista Basset el 1704, que ens falta de 10 anys, pensem que anem a guanyar la guerra, està a Gibraltar amb altres valencians, tot això està documentat, i és un dels artífecs de la conquesta de Gibraltar. Després tot això ja he pogut pensar, el tema de Gibraltar, el qual passaria en el Regne de València, això és una cosa que cadascú... Bé, i llavors, el que vos estava dient, són una doble guerra, i Joan Bautista Basset s'havia pogut quedar a Gibraltar, molt bé de governador, però va decidir continuar la guerra. A Xativa l'empresonen, l'any 1706 l'empresonen. Per què? Perquè havia donat certes llibertats al poble, i això en aquella època era antifeudal i era la mort. L'ambient a Tortosa continua defensant. Quan arriba a Barcelona i estan apurats, l'alliberen, i al final, si us heu visitat, ja que estem parlant d'Esperanza Ramos, Joan Bautista Basset està soterrat en una maleïda fossa comuna, no estan tots els ossos barrejats, és impossible. On està? Qui ho sap? Algú ho sap, segur? No, a Castella, en Segòvia, l'església de Santa Eulàlia, que curiosament té el destí Santa Eulàlia, la patrona de Barcelona. I està soterrat, i a pocs, menys d'un quilòmetre, està l'Alcàsser de Segòvia, molt bonic, i tal, quan pugeu a la torre de Juan II, ahí estava tancat la seva. I bueno, ara anem a retre-li un homenatge a sa mare. Atenció, en homenatge a Esperanza Ramos. Descobriu-vos! No hi ha terra! Guarda volta a la dreta. Ocella, busca-le. Vas per marxar? Marxeu!